L'actriu Montserrat Carulla ha fet parada a Viladecans amb la seva gira de comiat dels escenaris. A la comèdia Iaia es posa la pell d'una àvia Pere Punyetes que boicoteja la vida sentimental del seu net i ho fa seguint l'essència que al llarg de la seva carrera l'ha portat a ser tan popular entre el públic. Amb tocs d'humor negre, presenta una història marcada per un tràgic succés que fa que l'únic vincle que li quedi sigui el seu net. I tot es complica el dia que convida una noia a casa. Aquesta comèdia familiar va més enllà de l'escenari, ja que l'autor i director de l'obra és en Roger Penya, fill de Montserrat Carulla, i el jove actor Aleix Penya és també el seu net a la vida real. Sí, sí, la mosqueta morta.